Fa 2 mesos crec que vam fer el primer portal, el primer que jo vaig poder fer amb aquesta delegació. Us agraeixo que amb aquest poc hagueu tingut aquesta capacitat de resposta i la voluntat de compartir aquesta estona, per compartir reflexions, però fonamentalment per compartir un espai, pues, per felicitar-nos les festes de Nadal, per agrair-vos la feina que feu, aquesta feina de traslladar tot allò que des d'aquesta institució i des d'aquest govern portem a terme. I és un petit esmorzar, i dius, i què esmorzem? Doncs esmorzem productes d'aquí, productes del nostre territori. Tenim embotits del Pallars, embotits casolans, de l'hotel Montseny, d'Espull. Tenim pernil del Bonària. En tots dos casos van ser 2 productes que he anat descobert fruit d'aquestes visites que he anat fent al territori. No? Per tant, us convido a gaudir una estona d'aquests productes de casa nostra i després, han passat 5-10 minuts, un temps prudencial que ens doni temps, si més no, a tastar el que hem preparat, fem una mica de reflexió conjunt. De tastar tot allò que hem portat del territori. No? Bueno, jo, tot i que el que tinc aquí a la meva esquerra, diu que sóc el polític més veterà, que sóc el que porto més temps, que també institucional, és cert que encara sóc novato en aquest ofici, per tant, sempre he d'intentar apuntar-me bé les coses. Bueno, una trobada per desitjar-vos bon Nadal a totes i a tots, ja ho he dit al principi, per agrair-vos també la feina que desenvolupeu davant dels diferents mitjans de la província i que sou aquí representats tots els que heu pogut venir. El Nadal és una època que tradicionalment la podem aprofitar per fer balanç, per valorar tot allò que hem fet bé, tot allò que hem fet malament o tot allò que ens ha donat temps. Bueno, jo el balanç que pugui fer, jo encara no porto 6 mesos de subdelegat, ho faré el 2 de gener, però permeteu-me que avui us pugui donar una pinzellada que pugui fer balanç, aprofitant les festes de Nadal. Clar, jo sóc de formació de l'àmbit de la comunicació, com vosaltres, jo sóc publicista, no? I llavors jo us ho he volgut representar gràficament, la feina d'aquests 6 mesos. Aquesta és la meva feina. Vale? Aquesta és la feina. Ara faig mal, sí. No. Ara, quan ho veus... Cap aquí? No sé. És una manera... Ja? Bueno, és una manera gràfica de representar el que hem fet amb... Bueno, ja ho sé com mapa, que clar, és que costa molt posar-ho tot i llavors he fet un específic per la ciutat d'Ella. Però bueno, qualsevol cas, el que resumeix bé aquesta feina és aquest. Aquest en el que mostro la província de Lleida i en quasi 6 mesos, amb un mes de permís de vacances, doncs aquesta subdelegació ha fet 300 coses. 300 activitats, 300 reunions, 300 trobades, 300 visites, 300 coses en gairebé 6 mesos. Jo em vaig plantejar un objectiu, diversos objectius, és la presència en el territori, la representació de l'Estat en els diferents actes i esdeveniments, que no hi hagués cap entitat, cap representant institucional o cap associació que no tingués una resposta per part de l'Estat, i em vaig plantejar, i vaig tenir oportunitat de compartir-ho amb vosaltres, vaig plantejar obrir les portes d'aquesta subdelegació. Deixeu-me que només us detalli 2 d'aquests pilars. No? La presència al territori. N'he visitat, i són els puntets de color vermell que veieu aquí,
un total de 65 ajuntaments de tota la província. Ja veu que està bastant bé repartit, encara queda molt, queda el 70% de municipis, perquè som una província que hi ha 230 municipis, però n'hem fet 65, el que representa gairebé el 70% de la població de tota la província. Hem obert, hem dedicat el temps, com us deia, a és a dir, la presència en el territori m'ha ocupat a mi pràcticament el 22% del meu temps. I la resta ho reparteixo fins a aquestes 300 activitats, 41 trobades amb entitats, institucions i associacions, 45 trobades amb entitats i associacions del territori, 63 trobades en representació de l'Estat i 8 actes o esdeveniment per obrir la subdelegació. I com us deia, permeteu-me que em concentri en dos elements. Em concentri en les visites territorials i em concentri en com hem obert les portes d'aquesta subdelegació. Abans veia el Josep Lluís Cadena, allò que t'hi trobes als ajuntaments, què et diuen els alcaldes? Doncs el primer que et diuen mostra la seva sorpresa, no? Perquè la major part dels casos sóc jo el que motivo aquella visita. Sí que hi ha un percentatge molt determinat de municipis que m'ho demanen, perquè tenen algun tema concret, però trobes alcaldes i alcaldesses agraïts perquè vulguis anar al seu municipi a detectar i a fer una radiografia dels problemes i activar tots aquells elements i mecanismes per poder trobar una solució. Trobes alcaldes i alcaldesses agraïts perquè es faci tot el possible perquè hi hagi un govern fort, un govern de l'Estat fort. Per què? Perquè precisament no és el mateix que poden dir el govern de la Generalitat. La inacció del govern de la Generalitat està paralitzant molta de la gestió dels municipis de la província. Un territori que hi ha reptes importants, hi ha problemes importants, i hores d'ara l'única institució que governa és el govern de l'Estat. I ens trobem alcaldes i alcaldesses preocupats per la situació política del país, per veure com anirà tot això, cap a on tendirem i com estem hipotecant el nostre futur i, el que és més important, el futur de les generacions que vindran més endavant. Per tant, jo si alguna cosa li hagués de demanar al govern de la Generalitat o al govern del president Torra, jo li demanaria que m'escoltés, però que no m'escoltés a mi com a subdelegat ni tampoc com a representant del PSC, sinó que escolti els seus alcaldes i les seves alcaldesses, que escolti els alcaldes i alcaldesses de Convergència i que escolti els alcaldes i les alcaldesses d'Esquerra. Per què? Perquè són alcaldes i alcaldesses que volen posar fi a aquesta deriva, que en les trobades que mantenim als seus ajuntaments em reclamen que obrim un nou període per fer política i el que és més important, que es torni a governar, perquè la política és l'art de governar i governar representa solucionar els problemes. Ara mateix tenim una situació de paràlisi municipal i és el que reclamen els ajuntaments, és el que reclamen els màxims representants municipals. Per tant, que escolti els seus alcaldes, que també són els nostres. I el segon objectiu que m'havia plantejat amb aquesta subdelegació, com ja sabeu, i vaig avançar l'últim esmorzar, precisament era obrir les portes d'aquest espai. El fet que avui tinguem aquest esmorzar, el que vam tenir fa un parell de mesos, és un indicador més d'aquesta voluntat. Personalment estic content de la resposta que hi ha hagut. I com hem articulat aquesta activitat d'obrir les portes de la subdelegació? Ho hem articulat, com sabeu, i us ho vaig avançar, amb una jornada de portes obertes en el marc de la Constitució, dels 40 anys de la Constitució, més d'un centenar de persones per primera vegada van poder conèixer, gaudir, saber la història i tots els racons que amaga aquesta casa desconeguda. Van brindar l'oportunitat que els lleidatans la poguessin conèixer. Ho hem fet destinant un espai, destinant espais d'aquesta subdelegació a la projecció de la pintura. És a dir, vam inaugurar la primera exposició en aquesta subdelegació amb una exposició de la Mercè Omedes i ara li va agafar el relleu una exposició de diorames gràcies a la qual hem fet amb l'agrupació lesbenca de Pessevista. N'hem fet projeccions audiovisuals. Fa dues setmanes vam fer la projecció de l'audiovisual de Mabel Lozano del Proxeneta. Ho hem fet amb un format que això la idea la vaig tenir quan vam compartir aquella estona de fer cafès a les subdelegacions cada 15-21 dies, 2-3 setmanes,
fer trobades sectorials amb moviments determinats de la població per parlar d'una problemàtica. Ho hem fet amb les dones i amb totes les entitats que lluiten contra la violència masclista, i ho hem fet amb les entitats i les associacions que agrupen els jubilats i els pensionistes per parlar de molts dels aspectes que els hi preocupa, però fonamentalment d'un tema important com són les pensions. I també desenvolupem activitats de caire solidari, ho haureu vist, tenim la campanya de recollida de joguines de la Creu Roja, que aquesta és el setè any que la fem, però també per primera vegada n'hem fet de col·laborar amb el gran recapte d'aliments del Banc dels Aliments. Per tant, una subdelegació en la que passen coses, en què hem obert les portes a que pugui gaudir de l'espai als lligatans i les lligatanes. I realment estic molt satisfet de la resposta que en aquests dos primers mesos d'activitats que hem desenvolupat hi hagi aquesta resposta. Perquè el meu objectiu era que aquesta institució, que aquesta casa, fos coneguda per algo més que per les manifestacions. Manifestacions, per cert, que demà tenim una convocada a les portes de la subdelegació, i ja deixo de banda el balanç d'aquests quasi 6 mesos i ja entro en dos o tres aspectes de l'actualitat. I després estaré obert a qualsevol pregunta que em pugueu fer. Tenim una manifestació convocada a les 7 de la tarda a les portes de la subdelegació, demà divendres. Jo celebro que hi hagi una manifestació i que en un moment determinat una part de la societat hagi començat a reclamar una solució pels greus problemes que tenim en aquest país. Tenim problemes importants a la salut pública. Ho vam veure fa dues setmanes, o setmana i mitja, amb la vaga de metges, que calen més efectius i que cal un treball amb més dignitat i amb millors condicions laborals. Celebro que hi hagi gent que es manifesti per reclamar una millora de la nostra seguretat. Els Mossos d'Esquadra estan patint, estan reclamant un increment de les seves plantilles i estem posant en crisi la nostra seguretat, la dels nostres conciutadans. El mateix passa amb els bombers. La setmana passada anava a tenir una invitació que em feien els bombers de Lleida i veien les lamentables condicions en les que han de treballar, amb una reducció dràstica dels seus efectius, amb un increment important de les hores extres que no només no posa garantia de resoldre bé un incendi, tot i que com ells diuen els incendis tots s'acaben apagant, però sobretot posen en risc la seva seguretat. Que la gent reclami això, una millora a la nostra educació. No cal oblidar que estem patint o estem en les conseqüències de les retallades que hi ha hagut en mestres. Hi ha 40.000 infants més, hi ha 1.000 mestres menys a les nostres escoles. I la província de Lleida, lamentablement, com en altres aspectes, lidera aquest rànquing de retallada en educació. Les comarques del Pallars, de la Vall d'Aran i de les Garrigues han patit reduccions en el cost de mestres de fins al 15%. I reclamar també un dret dels funcionaris a percebre la paga extra en el temps adequat i oportú i no dosificat amb un crèdit en 8 anys. Manifestacions, però també un element d'actualitat, com és el que celebrarem demà a Barcelona al Consell de Ministres, que per primera vegada té lloc a Catalunya. Jo ho celebro, que demà tingui lloc al Consell de Ministres. Ho celebro en primer lloc perquè es complia amb un compromís adquirit pel president de govern que abans d'acabar l'any hi hagués un Consell de Ministres a Barcelona. I ho celebro per la transcendència que tindran algunes de les mesures que seran aprovades. Parlem del Consell de Ministres, però no, és a dir, deixem de banda que aquell Consell de Ministres aprovarà una pujada del salari mínim interprofessional de fins al 900 euros, un increment de gairebé el 22%. Estem parlant d'un Consell de Ministres que implementarà un conjunt de mesures per lluitar contra la violència masclista. Estem parlant d'un Consell de Ministres que aprovarà una pujada del 2,75% dels funcionaris de l'Estat. Estem parlant d'un Consell de Ministres que de ben segur aprovarà un paquet de mesures importants per a Catalunya i per a les Terres de Lleida. Per tant, jo celebro que enfront aquella revolució dels esprais i de les banderes hi hagi una altra revolució, la revolució del sou mínim interprofessional, la revolució de l'increment del salari dels funcionaris, la revolució de polítiques actives contra la violència masclista, la revolució de fer efectives, ara sí, millores per a Catalunya i per a la província de Lleida.
crec que m'ha ajustat als 10 minuts que m'havia proposat, fent un punt intermig entre un balanç dels mesos que porto al capdavant de la subdelegació, dos o tres aspectes de l'actualitat. Però estic convençut que segur que teniu alguna pregunta i estic obert a lo que necessiteu. La Policia Nacional té previst actuar si els Mossos d'Esquadra no actuen, per exemple, amb els talls previstos, doncs, de xarxes a la 2? No ho sé, si haguéssim de fer cas sempre del que diuen les xarxes, doncs potser no aniríem una mica més embogits del que actualment anem. Això, no sé si els Mossos també hagin de celebrar o no els Mossos de Nadal, però crec que és una pregunta que seria els Mossos practicats. Cal posar de manifest que els Mossos són els que tenen la competència de la seguretat. Per tant, si tu em preguntes quin dispositiu hi ha, no ho sé. És un tema que li competeix als Mossos d'Esquadra. I de la Policia i la Guàrdia Civil hi ha un tipus de dispositiu especial a la llei. En cas de la Policia i la Guàrdia Civil, com passa a tota Catalunya, hi ha una disposició de lo que diguin els Mossos. S'ha establert un centre de comandament únic, que això sí que és una novetat, que si no recordo malament, en març 91, que tindria lloc a la Conselleria d'Interior, i per tant la Policia Nacional i la Guàrdia Civil donarà suport a allò que determini i que necessitin els Mossos d'Esquadra. Són cossos destinats a garantir la nostra seguretat. En el cas de Catalunya, les competències estan transferides i per tant és una competència dels Mossos. I la Policia i la Guàrdia Civil estan per nosaltres a allò que necessitin. Sobre les acusacions d'inacció que ens van fer els Mossos per les actuacions del tall de carretera de la P7, quina opinió? Sobre? Les acusacions d'inacció. A veure, cadascú és responsable de la seva feina i algú pot demanar responsabilitat sobre la feina que jo porto a terme o del meu àmbit competencial. Els Mossos tenen la competència de garantir la seguretat del país, poden estar reforçats o no per la suma d'altres coses i forces de seguretat i, per tant, cadascú és responsable de les seves accions. Quan parlaves dels alcaldes, que estem preocupats per la situació política... La gran majoria. La gran majoria. La gran majoria d'alcaldes de la demarcació són d'Esquerra i de PDeCAT, de la Convergència. Tu creus que hi ha una desafecció d'aquests alcaldes d'Esquerra i de PDeCAT cap al procés independentista que les seves pròpies formacions han liderat en els darrers anys? Jo no sé si li podem acunyar el terme de desafecció. El que està clar és que una gran majoria, jo parlo en funció d'aquella mostra que us he ensenyat, aquells 65 ajuntaments que concentren el 70% de la població. Hi ha alcaldes que reclamen que necessitem fer alguna cosa per parar tot això, per intentar marcar un impacte, un nou temps a la política d'aquest país. Perquè mentre succeeix tot allò que succeeix en aquest país en els últims mesos, hi ha problemes dels pobles, hi ha problemes de despoblació, calen polítiques actives per generar promoció econòmica, per generar estímuls turístics, que revitalitzin i que generin oportunitats als pobles. Hi ha preocupació per la implantació d'empreses. Hi ha voluntat de que és necessari governar. Hi ha alguns alcaldes que m'han reclamat a mi que per què no recupero jo el PUO que va deixar de fer la Generalitat el 2012. Jo no tinc cap problema en recuperar, però és una competència que jo no tinc. El bon indicador de tot això és que els alcaldes i les alcaldesses veuen que hi ha el reflex d'un govern que governa, que per tant té capacitat de fer coses. Jo demano, per tant, que els altres governs facin el mateix, que facin servir aquest govern per reflexar-se i que intentin implementar aquelles polítiques necessàries i que reclamen els alcaldes. Nosaltres aquestes reunions que ha fet amb alcaldes s'ha materialitzat o està encarrilat alguna inversió que ja estigui clara? O que s'hagi compromès, no compromès, sinó que ja hi hagi partida damunt de la taula? Bueno, aquí hi ha dos variables. Algunes de les reclamacions dels alcaldes són molt diverses. Hi ha reclamacions en l'àmbit de les infraestructures, hi ha reclamacions en l'àmbit dels camins rurals, hi ha reclamacions en l'àmbit de la política de l'aigua, hi ha reclamacions de molt tipus. Moltes d'aquestes gestions, no tenim recompte, però segurament estem per damunt del centenar de peticions que m'han fet els alcaldes. Les intentem tramitar i articular dia a dia. Ahir mateix, al col·legi, que era l'última visita que feia, l'alcaldessa em reclamava a veure si podíem activar els mecanismes per acabar el 20% de l'obra de la depuradora que està pendent al municipi. Encara no he fet la gestió, però he de parlar amb Aquaes, que és l'entitat que ha licitat l'obra, a veure, saber un calendari, saber quina previsió hi ha de finalització.
al cap i a la fi jo sempre els dic als alcaldes i les alcaldesses, i ells ho agraeixen, no sé si solucionarem les coses, però si més no hem assentat les bases per ser conscients dels problemes i intentar activar els mecanismes necessaris per resoldre. I a vegades els mecanismes necessaris per resoldre-ho és fer una trucada, és anar a Madrid, és fer alguna gestió. Però ara el que fa falta està clar que són diners. De l'estat n'arribarà cap aquí? Bueno, és ja promès alguna cosa? Bueno, clar, no tinc capacitat per prometre, amb el sentit que, entre altres coses, la garantia de la promesa són uns pressupostos. Ja el president del govern ja ha deixat clar, el president presentarà els pressupostos, seguirà el seu tràmit parlamentari i arribaran o no els pressupostos. Jo confio que sí. L'altre dia un representant de la Generalitat de Catalunya m'ho deia, escolta, el delegat recorda que he dit pendent la 240, la 230, la 22, i pendent la 260, i llavors jo li vaig fer la conclusió, li vaig dir sí, que tenim pendent, però el primer pendent que hem de resoldre per començar a fer efectives algunes d'aquestes coses són els pressupostos. Si no hi ha uns pressupostos, no pot haver-hi un reflex en forma de solució. Però està quantificada la quantitat que necessitaria, per exemple, per generar-hi? Jo, respecte al que preguntava el Jordi, s'han reforçat aquí els cossos a l'hora de seguir la Policia Nacional amb efectius de fora? No t'ho sé dir perquè no ho sé. Això és una cosa que està comandada des de està centralitzada a Barcelona, i és a dir, el reforç que pugui haver és resultat dels estudis que han fet els tècnics, no els polítics, els tècnics. Els tècnics i experts de seguretat. Però tot no, això està... Però no sabeu si se n'han fet. Vamos, no se sap, no? Però es veu que sí, hi haurà una sèrie de mesures que beneficien Catalunya. Sí. Què beneficia? Saps si hi ha alguna cosa que beneficia Lleida? Tornen a fer el Pantano de Rialp o alguna cosa així? No. Hi haurà mesures que beneficiaran Catalunya, hi haurà mesures que beneficiaran la província de Lleida, estic convençut. No tinc el detall, sé que hi haurà mesures que repercutiran en benefici del territori, això està clar, segur. I això és una bona notícia. A diferència de governs anteriors, aquí no, l'andadura d'aquest govern no va ser prometre una rauxa de diners i diners i diners. No, nosaltres fem efectives les coses i demà el Consell de Ministres de ben segur que té alguna bona notícia per a la nostra província. Hi ha una que ja la sabem, que és el Coll de l'Illa. El Coll de l'Illa. La 22, la continuació de la 22, que ara mateix, si heu passat en algun moment, para un cop passat la refineria de Repsol, i a partir d'allí, doncs, es tira endavant la perforació del Coll de l'Illa. Que si passeu amb el cotxe ja veureu que hi ha al principi d'algun viaducte fet. Això ja és una bona notícia. Preguntes, ens hem compromès a fer la foto.